President, consellera, li desitgem de tot cor sort i encerts en la seva tasca. Abans de començar pròpiament a entrar en matèria, volem deixar constància al nostre grup, Junts per Catalunya, que tenim 2 diputats que segueixen a l'exili, per tant no poden exercir els seus drets polítics i per tant la pretesa normalitat que vostès pregonen no hi és, una normalitat que tampoc hi és perquè seguim patint un dèficit en inversions, seguim patint una usurpació competencial, uns atacs premeditats a la nostra llengua i a la nostra cultura i, evidentment, un espoli fiscal. I hauran vist que darrerament s'han afanyat la seva seu central a Madrid a eliminar termes com el finançament singular, com el concert econòmic del seu diccionari, diguem-ne, del reencuentro. I és per això que nosaltres defensem que l'única solució és la independència. Nosaltres, a diferència de vostès, que són un govern de gestió grisa, sense ànima, sense ambició nacional, un govern espanyolista, espanyolitzat, neomonàrquic, nosaltres no depenem de ningú a Madrid ni som part de cap bloc, diríem, som independentistes però també som independents. I per tant la nostra oposició serà una oposició sempre ferma, contrastada amb dades i propositiva, lluny dels populismes d'altres grups i que el que farà és vetllar pel progrés i el benestar de tots els ciutadans de Catalunya, no pas com vostès, que evidentment ja es comença a veure, governaran només per als seus, amb un govern que està absolutament farcit, és trist haver-ho de dir, de persones, alguns amics de societat civil catalana, altres que voldrien que els independentistes estiguéssim tancats en un gueto o personatges vinculats a Crònica Global. En tot això nosaltres ens hi trobaran al davant. Entrant en matèria pròpiament, jo parlaré d'infraestructures, parlaré de mobilitat i parlaré també d'habitatge, evidentment, i el company diputat Monell entrarà en temes d'aigua, residus, energia i medi. Amb el poc temps que tenim farem, evidentment, només uns quants flaixos. En la carpeta del traspàs de Rodalies, que vostè, consellera, n'ha parlat, és evident, és una absoluta vergonya de fa anys i anys i anys enquistadament per la gent. Fa pocs dies veiem una notícia en la qual, tristament, un usuari en cadira de rodes s'arrossegava literalment a l'estació de Sant Vicenç de Calders. És una notícia més, és el dia a dia. Nosaltres defensem que aquest traspàs de Rodalies, a diferència del que tenen vostès parlat amb altres grups, ha de ser un traspàs que sigui absolutament integral de totes les línies, també dels regionals i els Avant que van dins de Catalunya, ha de ser immediat, ha de ser amb recursos, vostè parlava de 1.058 milions d'euros, ens deuen molts i molts diners en inversions de fa molts anys, i ha de ser un traspàs real, no pas amb una empresa mixta compartida amb l'estat espanyol, sinó operat per Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya per nosaltres. I vostè, casualment, consellera, es trobarà amb 2 enginyers de camins, els 2 d'Olot, l'un tècnicament l'ajudarà al seu costat, que és Pere Macias, que avui és aquí, una eminència ferroviària, un referent per mi, això no ho nego, jo vull reconèixer, de fet jo soc enginyer de camins gràcies a ell, però políticament no en tingui cap dubte, em trobarà un altre enginyer de camins d'Olot, a mi, al davant per fiscalitzar-los i fer que aquest traspàs sigui el que correspon. L'altra carpeta és la carpeta dels aeroports. Aquí no estem parlant de si ampliacions, de si inversions, estem parlant que hi ha d'haver-hi un traspàs de la gestió, un traspàs cap a Catalunya d'aquests aeroports d'interès general, però evidentment això no treu que paral·lelament hi ha d'haver una ampliació de la capacitat qualitativa. No volem el low cost, volem nosaltres tenir vols intercontinentals que ens connectin i que ens permetin allotjar aquí els grans congressos mundials, que ens connectin amb el món, amb el talent del món i que no faci que nosaltres siguem una simple terminal de Barajas. I això, de fet, ja ha suscitat en els primers dies de govern seu una primera topada amb els seus socis d'investidura. Veurem si és la primera de moltes, ens en sumem que sí. Hi ha d'haver-hi també les altres inversions d'AENA, la ciutat aeroportuària, etc. Hi ha d'haver també les estacions d'alta velocitat a Girona, a Reus, inversions en els aeroports de Sabadell, de la Seu, de Lleida, etc., per tenir una autèntica xarxa aeroportuària. L'altra carpeta, que és una vergonya, el corredor mediterrani, pel seu absolut retard, i això que Espanya ha fiat la rebuda de més fons europeus precisament a l'increment del transport de mercaderies en ferrocarril. Doncs esperem que es posin les piles.
I a vostè li diria, consellera, a l'anterior govern d'Esquerra Republicana no li feia massa cas, però jo crec que vostè i jo compartim que Joan Vila és un referent per nosaltres, empresari i enginyer. Feia un article l'altre dia demanant que l'estació de trens de mercaderies de Girona es faci la inversió necessària, que és poca i és ràpida, per poder passar a l'ample europeu, aprofitant que té la línia de 3 fils cap a Europa. A partir d'aquí es faci la reconversió a l'ample europeu cap a Portbou, mentre avancen Vilamalla i la Llagosta, estacions que van més endarrerides, per poder potenciar aquesta intermodalitat, aquesta sostenibilitat de la indústria, sobretot en aquest cas, en concret de la indústria gironina, i fent que el corredor mediterrani el que faci sigui resoldre els colls d'ampolla que té al nord i a partir d'aquí anar baixant cap al sud, no pas al revés. Això ens relliga amb els accessos viaris i ferroviaris al port de Barcelona, se n'ha parlat. Aquí també demanem el traspàs d'aquests ports, el trasllat del transport ferroviari al Camp de Tarragona, però també a la vegueria del Penedès, el trasllat de les mercaderies per l'interior i els passatgers per la costa, lluny aquestes mercaderies dels nuclis. Ens sobta molt que no ha parlat de la Ronda Nord de Sabadell-Terrassa. Aquest tram està absolutament consensuat. El que cal és resoldre ja el projecte i que Espanya aporti els fons per executar-lo. No n'ha fet esment, ens preocupa. Hi ha altres temes urgents. A Girona, per exemple, els desdoblaments de la Nacional 2, la variant d'Olot i l'Exprés, n'ha parlat, però en canvi no ha parlat, molt important, no ho entenc de cap manera, i vostè com a gironina, no ha esmentat la C32 de Blanes a Lloret. M'agradaria saber per què no l'ha esmentat, si és que hi ha algun problema també amb els seus socis d'investidura. Hi ha multitud d'altres infraestructures arreu del país, de les quals algunes n'ha parlat directe o indirectament, el 2+1 de l'Eix de l'Ebre, els trens del tramcamp de Tarragona i l'Anella de les Gavarres, l'apostar per més metro i descongestionar l'àrea metropolitana, millora de camins i mobilitat rural, etc. Però, en canvi, no ha esmentat, en una hora, jo tinc només 7 o 8 minuts, doncs no ha esmentat el pas de Comiols i el port de Bóixols. No ha esmentat l'abandonament i les millores pendents de les mal anomenades carreteres nacionals, perquè són estatals, nacional 230, 260, 340, no ha parlat de l'autovia de Lleida-Balaguer, etc. En planejament sí que ha parlat de la llei de territori, que ha de ser adaptada a les diverses realitats del món rural, evidentment, i simplificadora dels processos, però en canvi no ha parlat tampoc, i ens sobta, de no entretenir més l'aprovació del pla director urbanístic del CRT de Vila-seca i Salou, importantíssim per la gent d'aquell territori. Pel que fa a mobilitat, més enllà d'infraestructures, mobilitat és evidentment cohesió. Ha parlat de multimodalitat, ha parlat d'inversió i pedagogia en transport públic, molt important sobretot en el capítol de freqüències i incidències a la xarxa de Rodalies, però en canvi no ha fet referència a la integració tarifària del transport públic a Catalunya, no ha fet referència a substituir els peatges que vagin caducant per vinyetes, no ha fet referència al bus a demanda en pobles petits, etc. Ens agradaria que ens aclarís aquests conceptes. Habitatge, ja els avanço. Habitatge, evidentment, vostè ha fet referència al que ahir es va aprovar al Congreso. Jo no defujo en absolut l'explicació del que ahir es va aprovar en el Congreso, però sí que el que vull és que es puguin desfogar el seu grup polític, es pugui desfogar els comuns, Esquerra, en aquest avui tots contra Junts, i per tant la meva resposta concreta la donaré en la rèplica. Sí que dic que l'habitatge, evidentment, és una qüestió clau, jo diria entre les tres, juntament amb seguretat, juntament amb l'emergència climàtica, per tant, fixi's que en la seva macrocarpeta de competències en cauen dues d'aquestes tres, tindrà feina en aquest sentit. Però és una qüestió clau que l'administració pública garanteixi el dret a l'habitatge, especialment per als joves, especialment per a les famílies i per a les persones vulnerables. I això, evidentment, no es fa ni en una legislatura ni ho fa tampoc una administració tota sola. El que cal és un gran pacte de país amb tots els agents, tots implicats, i això també tenint en compte que les competències han de ser absolutament catalanes, tenim les competències, que no ens usurpin les competències, cal col·laborar amb el sector privat, n'ha parlat, i amb la iniciativa ciutadana, igual com fem amb sanitat i amb educació. Per tant, cal legislar bé, no amb mesures com el control de rendes, que ja s'ha demostrat empíricament que han tingut l'efecte contrari. Cal donar seguretat jurídica i transparència i preservant el model català, que és el dels petits tenidors, no és en absolut el de, com a vegades vol fer creure, el dels fons Voltor. El senyor Illa va comprometre en campanya electoral de regenerar 150.000 habitatges socials i construir-ne 50.000 de nous abans del 2030. Això, jo crec que estarà d'acord amb mi, que sense la col·laboració pública-privada és absolutament impossible. Cal inversió adequada, ajuts directes, incentius fiscals, finançament tou, això no n'ha parlat, ens agradaria saber què pensen fer vostès en aquest sentit i sobretot molta inversió, estem a la cua d'Europa. I Pedro Sánchez va prometre també 50.000 habitatges de la Sareb. De moment,
La realitat és molt trista. Hem rebut 12 solars que representen 668 tristos habitatges socials, quan n'hi ha comptabilitzats 3.000 de la Sareb a Catalunya. També ens agradaria saber vostè com vetllarà perquè ens donguin els que ens corresponen, i no només els que ens corresponen, sinó els recursos per fer-los habitables. Moltes gràcies.